Hola. Comencem, no? Vale. Hola, bona tarda. Avui a la Biblioteca de Catalunya inaugurem l'exposició dels Premis Homenatge a Truà de l'edició del 2022 i 2023 i l'exposició la podreu visitar a l'Espai Zero fins al dia 2 de setembre. Aquests premis de gravat d'àmbit internacional els organitza AIDA, l'Associació Duana de les Arts, amb la intenció d'homenatjar en cada edició a tres escriptors dels quals aquell any s'hagi celebrat alguna efemèride. Aleshores, si bé la convocatòria és anual, la biblioteca fa una exposició bianual cada dos anys en què es mostren les obres premiades i les que han rebut alguna menció en les dues darreres edicions de totes les categories. Aleshores, a més de les obres premiades, que passen a formar part del fons de la biblioteca tal i com es recullen a les bases del premi, també passen a formar part de la biblioteca les produïdes a Catalunya que hagin estat finalistes. Aleshores, ara passo la paraula a la Roser Pintó, que és la presidenta d'AIDA i també comissària de l'exposició. Moltes gràcies, Anna. Vull agrair a tots els que heu vingut en una tarda calorosa com avui, que una tarda d'estiu arribar fins aquí al centre doncs és un mèrit. I també vull agrair als que estan connectats amb streaming des de tot arreu del món, que ens han escrit molts artistes dient que es connectarien i els hem fet esperar una miqueta per qüestions tècniques, però vaja, tot s'ha solucionat. Vull agrair també a la biblioteca l'oportunitat que ens dona de poder exposar els Premis d'Homenatge a Truà, de poder-ho celebrar amb aquest acte d'avui i sobretot de conservar els gravats a la biblioteca. Dono les gràcies en nom d'AIDA i també en nom dels artistes, perquè molts artistes ens han dit que estan molt contents de que la seva obra es conservi aquí a la Biblioteca de Catalunya. I a continuació veurem un espectacle, un petit espectacle, en el que l'actriu Georgina de Llebre farà com una paròdia de quan ens arriben els gravats a AIDA. És un moment molt especial. Quan ens arriben els gravats, quan obrim el sobre, aleshores és el primer contacte que tenim amb l'artista a través del seu gravat i a través de les explicacions que ens dona en la fitxa que omple, en què ens explica, dona totes les especificacions tècniques de quin tipus de gravat ha fet, però també les motivacions, el per què ha fet aquell gravat, per què ha triat aquell escriptor, en quina lectura s'ha basat, i aleshores doncs, aquest moment és el que entrem en contacte amb l'artista i en el que verifiquem que el que ens diu sigui cert, anem a la font que ell ens diu m'he basat en tal llibre, m'he basat en tal poema, i aleshores ho verifiquem, i tot aquest moment és molt, molt enriquidor i molt especial. I això és el que farà la Georgina en aquesta paròdia. Georgina de Llebre és actriu, especialista en vers, concretament en teatre del segle d'or. Forma part de la Companyia Nacional de Teatro Clásico, amb la que ha fet moltes obres, i també és narradora oral, actua fa de conte a contes amb el pseudònim de Gisela Llimona, a part que també és docent de l'Institut del Teatre. I bueno, sense res més, passem a l'acte. Us recordo, per això, sisplau, que apagueu o poseu en silenci el mòbil. Moltes gràcies.
Передать ощущение присутствия мастера, показать, что хоть Мольера давно нет на земле, но сюжеты его живы и ставятся во множестве театров мира и сегодня. Они всегда ценились поклонниками театрального искусства и вызывали у зрителей шквал эмоций. Жан-Батист Мольер представил много интересных личностей в своих произведениях. Героев Мольера на своей работе я изобразила среди кружева, что отображает сложность и тонкость его сюжетов, их хитросплетение. Отсюда и название моей работы – «Кружево истории». Lladres! Lladres! Assassins! Assassins! Justícia! Déu meu, estic perdut! M'han mort, m'han degollat! M'han robat els diners? Qui pot ser? On pot haver anat a parar? On és? On s'amaga? Què faré per trobar-lo? Cap a on puc córrer? Cap a on no cal córrer? No és allà? No, no és aquí? Qui és? Atura't! Torna amb els diners! Murri! Ah, sí, sóc jo. Ai, he perdut el cap i no sé on sóc ni el que faig. Ai, pobres diners meus. Pobres diners meus. Amics estimats, m'han privat de vosaltres. Ja que us han raptat, he perdut el meu suport, el meu conhort i la meva alegria. Tot s'ha acabat per mi i ja no puc fer res de bo en aquest món. Sense tu, tresor meu, m'és impossible de viure. Ja és fet. No puc més. Em moro. M'he mort. M'han enterrat. Què? Ningú, ningú, ningú vol ressuscitar-me? Tornar-me els meus estimats diners? O fent-me saber qui me'ls ha pres? Eh? Què dieu? No respon ningú. El qui ho hagi fet, cal que hagi estat espiant el moment amb molta paciència. Precisament, ha triat el moment en què enraonava amb el meu pillastre de fill. Sortim. Vaig a trobar la justícia i que prengui declaració a tota la gent de casa. A les criades, als criats, al meu fill i a la meva filla, i a mi tot. Tota gent plegada. No miro ningú, que no m'inspiri sospites.
Tothom em sembla que és el lladre. Ei! Qui parla per allà? I de què? Qui m'ha robat? Quin soroll sento allà dalt. És el lladre que s'ha amagat? Per favor, si hom sap noves del lladre, prego que me les digui. No s'ha amagat per aquí, amb vosaltres? Tots em miren i es posen a riure. Ja veurem com tots tenen part en el robatori, ben segur. Guaiteu, que vinguin com tots tenen part, que vinguin comissaris, arcaris, magistrats, jutges, turments, forques i botxins. Vull fer penjar a tothom. I si no trobo els diners, em penjaré jo i tot. Meu nome é Djedane Pamplona. Eu sou natural do Rio de Janeiro, Brasil. Para fazer parte desse maravilhoso concurso, eu escolhi Novalis, Os Hinos da Noite, porque tem a ver com o meu momento de introspecção pessoal. Ao ler Novalis, que é quase um oráculo, eu decidi buscar os deuses gregos e comecei por Hipnos, que é o da noite, do sonho. Comecei com uma gravura em maneira negra, que me deu muito prazer fazer. E encantada por Hipnos, continuei fazendo mais duas gravuras de Hipnos. Depois, eu me dei conta que faltava a noite, Nyx. Fiz uma fotogravura de Nyx e depois duas fotogravuras em uma maneira negra de fotografias da noite, fotografias minhas. Para fazer edição, eu escolhi azul, que era a cor preferida de Novalis. E na edição final, coloquei os seis hinos junto com as seis gravuras que tinham sido realizadas em homenagem a Novalis. Eu espero ter conseguido representar de maneira favorável toda a emoção que eu senti ao fazer esse trabalho. Obrigada. A alma da gravura é a entintagem. Não adianta ter uma boa chapa, porque se você não entintar direito, não vai dar certo. Você precisa de luz, tarlatana, tinta, papel de seda e muita, muita calma. Embriagat de delícia, però adonant-se ben bé de cada impressió, nedava suaument seguint la corrent de la pica del brollador que s'enfonsava sota les roques. El prengué una mena de dolç adormiment que el feia somiar en coses inefables i del que es desvetllà a un altre claror.
Va trobar-se en un herbei suau, a la vora d'una font que brollava cap en l'aire i semblava perdre-s'hi. No gaire lluny, s'alçaven unes penyes d'un blau fosc amb venes de tots colors. La llum del dia, que els circumdava més clara i suau de l'usat, el cel era de color violeta i del tot pur. Però el que més poderosament atreia el jovenet era una flor alta i d'un blau lluminós que hi havia al peu de la font i les seves fulles amples i brillants tocaven a l'aigua. Entorn d'ella hi havia altres innombrables flors de tots colors i que la seva olor exquisida omplia els aires. Ell no veia altra cosa que la flor blava i la contemplà llargament amb indefinible tendresa. My print property is dedicated to Ichio Iguchi, a Japanese writer born 150 years ago in 1872. Like a shooting star, Ichio shone brightly for a moment. She passed away at the age of 24. Ichio Iguchi was Japan's first professional female writer of modern literature, specializing in short stories, poetry, and diaries. She is considered as one of the most influential writers of the Meiji era. Ichio was born in the Meiji period when Japan was moving ahead at an incredible pace while women were forced to take a step back and considered the property of their husbands. This is the world of her literary characters. My print property is based on images of the traditional Japanese kokeshi dolls. The drawing was transferred to the lino plate for the carving and reduction printing process. I cut out the figures from the lino background to better control the separation between warm and cold colors. In my print, I emphasize the dolls as objects played by stiff and harsh society rules, deprived from their individual rights. The man is holding the woman as his property. His face has no expression as to say this is the normal way. Butterflies arising from the woman's head represent her craving for freedom, respect, and equality rather than being a possession. The flowers turn into dark blue as her blue mood surrounding the man's head full of self-importance, therefore depicting the sad fate of Meiji women as expressed in Higuchi's writing. Dies de neu, com papallones deleroses de deixar caure les ales a terra per estendre-hi una catifa d'argent, les volves de neu dibuixen al cel quatre compassos a l'aire d'una muda tonada.
A la capçada nua dels arbres, la bona nova dels pètals de cristall repta les flors de primavera. Més ai, tant és que la visita inesperada sigui una gràcia de la neu o que provingui del dolç encanteri de les flors o de la lluna, perquè a mi ja no em commou la seva bellesa. Em quedaré pensant com d'altres, en una ocasió semblant, agafarien el pinzell i n'escriurien un poema. Tot el que sento és una enveja ben enutjosa, trista de mi, que l'única cosa que em cal esperar d'aquestes llarguíssimes nevades és una burxada roent en la vella memòria i que una xarxa atapeïda de retrets, mancats a hores d'ara de sentit, em llevi tota l'alegria. William es una de las novelistas estadounidenses más importantes de la primera mitad del siglo XX y fue una de las voces más poderosas de su época en la lucha por la igualdad de género. La primera idea que tuve para rendirle homenaje a la escritora fue hacer un retrato. Primero comencé investigando su biografía, sus orígenes y a recopilar fotografías de archivos. Me interesó trabajar el retrato no tanto como un retrato tradicional, sino relacionar la figura de Willa con sus novelas e historia, para que aparezca de algún modo su paisaje, ese paisaje de Nebraska que le proporcionó toda una vida de escritura y donde uno puede encontrar mujeres fuertes y pioneras, como las protagonistas de sus novelas. Para el título de su libro, El canto de la alondra, Willa se inspiró en la pintura de Jules Breton, que lleva el mismo nombre, y representa a una campesina con un colorido amanecer de fondo que comienza su día en el campo y se detiene para escuchar el canto de la alondra. Esto me inspiró a dibujar a Willa en la misma postura que la protagonista de la pintura, pero en este caso no sostiene una hoz, sino un libro, en el cual se lee The Son of the Lark. También se puede ver de fondo su hogar de infancia, declarado Monumento Histórico Nacional en 1971, y un cielo de letras. Esto como símbolo de un nuevo amanecer. La obra es un lino grabado, la trabajé directamente dibujando en la matriz, yo habitualmente no realizo bocetos y en mis retratos busco que el dibujo sea expresivo, espontáneo, pero con una talla minuciosa y detallada. Trabajé con gubias de diversas medidas, luego entinté la matriz y finalmente imprimí con prensa calcográfica. La meva Antònia. Cap a finals d'agost, els Càtar anaren uns quants dies a Omaha i deixaren l'Antònia encarregada de la casa. Des de l'escàndol de la noia sueca, amb Wick Càtar
no aconseguia mai que la seva dona sortís de Black Hawk sense ell. L'endemà que els càters se n'anessin, l'Antònia va venir a veure'ns. L'àvia s'adonà que semblava amoïnada i torbada. «Tens alguna cosa al cap, Antònia?», digué ansiosament. «Sí, senyora Barden. No vaig poder dormir gaire ahir a la nit». Dubtà i després ens explicà l'estrany capteniment del senyor Càter abans d'anar-se'n. Havia posat tota la plata en una cistella i l'havia col·locada sota el llit amb una capsa de papers que li va dir que eren molt valuosos. Li feu prometre que mentre ell fos fora, no dormiria fora de casa ni sortiria al vespre fins tard. Li va prohibir estrictament demanar a cap de les noies que coneixia que es quedessin a passar la nit amb ella. Ella estaria perfectament segura, va dir, perquè justament havia instal·lat un pany gel nou a la porta principal. En Càter havia estat insistent tant en aquests detalls que ara estava neguitosa si es quedava allí sola. No li havia agradat la manera com tornava a entrar a la cuina a donar-li instruccions, ni com la mirava. Tinc la sensació que ja torna a provar a fer de les seves i que intentarà espantar-me, no sé com. L'àvia es posà neguitosa de seguida. No crec que sigui bo que t'hi quedis. Si et sents així, suposo que tampoc seria escaient que deixessis el lloc abandonat després de donar la teva paraula. Potser en Jim estaria disposat a anar-hi a dormir per tu i tu podries venir aquí a passar les nits. Jo em sentiria més segura, sabent que ets sota el meu sostre. Em sembla que en Jim podria vigilar la plata i les factures velles d'usurer, també com tu. L'Antònia es va girar cap a mi, impacient. Ei, ho faria, Jim? Et faria el meu llit per tu? És una cambra molt bonica i el llit és ben bé al costat de la finestra. Jo ahir a la nit tenia por de deixar la finestra oberta. M'agradava el meu dormitori i no m'agradava la casa dels Càter en cap circumstància. Però la Toni semblava tan amoïnada que vaig consentir a provar-ho. Vaig descobrir que allí dormia tan bé com a qualsevol lloc i que quan al matí vaig arribar a casa, la Toni em tenia un bon esmorzar esperant-me. Després de les pregàries, s'asseguia a taula amb nosaltres i era com en els vells temps, al camp. La tercera nit que vaig passar a Cals Càter, em vaig despertar de sobte amb l'impressió que havia sentit obrir i tancar una porta. Però tot estava en silenci i devia tornar a dormir-me immediatament. El següent que vaig notar era que algú s'asseia a l'espona del llit. Només estava mig despert, però vaig decidir que podia agafar la plata dels Càter, fos qui fos. Potser, si jo no em movia, ho trobaria i sortiria sense molestar-me. Vaig retenir l'alè i vaig estar-me absolutament immòbil. Una mà es tancà delicadament sobre la meva espatlla i al mateix moment vaig sentir alguna cosa peluda i perfumada de colònia fregant-me la cara. Si l'habitació s'hagués inundat de sobte de llum elèctrica, no podria haver vist més clarament el detestable rostre barbut que sabia que s'inclinava damunt meu.
He escogido a Federico García Lorca porque conozco de su obra al comienzo de mis años en la Universidad de Puerto Rico y he decidido homenajearle con un diálogo visual desde mi expresión caribeña. Su obra literaria la relaciono con los grabados de Francisco de Goya y Lucientes, como Los Caprichos y Los Disparates, por su aguda presentación de lo español, una visión mordaz y un humor trágico. He creado formas visuales libres a pasajes de García Lorca en sus obras Bodas de Sangre y Bernarda Alba. He utilizado frases de opresión y liberación a sus personajes, donde la tragedia y el encierro se presentan como soluciones absolutas. He dibujado imágenes con exagerada distorsión de anatomía, un tanto caricaturescas, sin perder lo sublime y terrible de la fuerza del texto de García Lorca. Propongo mi diálogo visual con el gran escritor y utilizo el grabado a buril en el proceso de impresión calcográfico. El buril destaca como protagonista su línea que se mueve libre dentro y fuera de la figura. La técnica buril exige, además de la ejecución y destreza en el manejo de su herramienta, el rigor intelectual para mantener por largo tiempo la concentración en la ejecución de obras. Busco una expresión esgrafiada, pero con cuidado de áreas de entrecruzado riguroso. Quiero que la estampa final proyecte un dibujo espontáneo de la plumilla para así acercarme como homenaje al escritor y al momento más sublime de su creación que está en su manuscrito sobre el papel. Prendimiento de Antoñito el Camborio en el camino de Sevilla, a Margarita Xirgu. Antonio Torres Heredia, hijo y nieto de Camborios, con una vara de mimbre va a Sevilla a ver los toros. Moreno de verde luna, anda despacio y garboso. Sus empavonados bucles le brillan entre los ojos. A la mitad del camino, cortó limones redondos y los fue tirando al agua hasta que la puso de oro. Y a la mitad del camino, bajo las ramas de un olmo, Guardia Civil caminera lo lleva codo con codo. El día se va despacio, la tarde colgada a un hombro, dando una larga torera sobre el mar y los arroyos. Las aceitunas aguardan la noche de Capricornio y una corta brisa ecuestre salta los montes de plomo. Antonio Torres Heredia, hijo y nieto de Camborios, viene sin vara de mimbre entre los cinco tricornios. Antonio, ¿quién eres tú? Si te llamaras Camborio, hubieras hecho una fuente de sangre con cinco chorros. Ni tú eres hijo de nadie, ni legítimo Camborio. Se acabaron los gitanos que iban por el monte solos. Están los viejos cuchillos tiritando bajo el polvo. A las 9 de la noche lo llevan al calabozo, mientras los guardias civiles beben limonada todos. Y a las 9 de la noche le cierran el calabozo mientras el cielo reluce como la grupa de un potro.
Nazywam się Ewa Mędryk. Mieszkam i pracuję w Paryżu. Moja praca Pożegnanie widoku zdobyła pierwszą nagrodę w konkursie Hołd dla Trzech w kategorii Wisława Szymborska. Zainspirował mnie jej wiersz o tym samym tytule. Pochodzę z Polski. Twórczość Wisławy Szymborskiej jest mi bliska i znana od dziecka. Uwielbiam jej sposób patrzenia na świat, poczucie humoru, wrażliwość. Pożegnanie widoku to linoryt złożony z dwóch matryc. W pracy posługuje się dłutkami, linoleum, wałkiem do tuszu, tuszem. Odbijam za pomocą zwykłej łyżki na stole kuchennym. Dziękuję za możliwość wzięcia udziału w tym konkursie i za to wyróżnienie. Adéu a un paisatge. No li retrec a la primavera, que ja torni a ser aquí. No la faig culpable de complir com cada any els seus deures. Entenc que la meva tristesa no aturarà el color verd. Les tiges, si es vinclen, ho faran sols sota el vent. No em causa cap dolor que la verneda arran d'aigua ja torni a tenir amb què fressejar. M'adono perfectament que, com si encara fossis viu, la vora de cert llac ha restat vella, com sempre. No guardo cap rancor al paisatge pel paisatge de la bahia enlluernada pel sol. Fins i tot em puc imaginar que uns que no som nosaltres ara mateix són asseguts sota el tronc abatut d'un bedoll. Respecto el dret que tenen a murmurar, a riure i a un silenci joiós. M'hi jugo fins i tot que els uneix l'amor, que ell l'abraça a ella amb un braç tot viu. Un òrnit novell remoreix entre els joncs. Els desitjo de tot cor que els sentin. No reclamo cap canvi a les zones de la riba, ara actives, ara manses, i no pas amb mi obedients. No exigeixo res al gorg sota la fronda, ara esmargadí, ara safirí, ara negre. Sols, a una cosa no m'avinc, el meu retorn allà. Renuncio al privilegi de ser-hi present. Et vaig sobreviure prou, i només prou, per pensar-hi de lluny.
podem veure l'exposició a l'Espai Zero de la biblioteca, qui vulgui, amb les dues comissàries, que és l'Anna Nicolau i la Roser Pintor, i amb algun dels artistes o artistes que estan per aquí, com la Bombé. Bueno, n'hi ha diversos aquí, diverses gravadores que també poden intervenir una mica amb l'exposició, vull dir, amb l'explicació. Bueno, moltes gràcies a tots per la vostra assistència i ja està. Si algú tingués algun problema i volgués pujar amb ascensor, que m'ho digui, que ho organitzarem. Si no, les comissàries, segueixin les comissàries i només han de travessar el pati. Val? Ja l'acompanyarem. Ja li dic. Thank you. Which is fantastic. I have enjoyed so much. Thank you.